aquesta tardor i aquest hivern, caldrà que tots plegats fem un esforç per estalviar energia, perquè és l'única solució que podem aplicar de forma immediata. Ens cal un estalvi energètic del 15%. Si entre tots fem una miqueta d'esforç per tindre una situació una miqueta millor, tots, tot esforç serà bo, no? I d'agrair. Jo ja ho estic fent, però tenim que fer-ho tots des de dalt, que són els que més gasten perquè tenen més poder adquisitiu. Tot serà quan arribi el Nadal i veurem que estarà tot ple de llums i, no sé, em sembla una miqueta contrariat tot això, no? Yo lo que no quiero gastar mucho dinero en la energía ni nada de eso. Ja ho faig, però jo ja ho feia d'abans. Al final va una mica amb el tarannà del reciclatge, de reutilitzar, de preservar el medi ambient, llavors forma part de tot aquest cercle. Llavors és una manera de ser i de fer. De llum ja no puc gastar menys que gasto. És una cosa ja reducida de tot, de tot. No pots demanar que et redueixi el consum quan és necessari el consum. No és una opció, és una obligació per al món actual en el que vivim. La luz de la mesilla no la entiendo. Enciendo la linterna y con la tele ya no gasto luz. Gasto menos luz. Gasto pila, pero bueno. Vivim una vegada i tenim que estar més o menys acorde a el que treballem i a tot. No podem estalviar de tot. Tenim que estar còmodes a casa. El microondas té que funcionar, la rentadora funciona, no? La llum també. Hay una crisi environmental y tenemos que reducir nuestra consumación. La factura sí, perquè serà bastant cara i cada any serà més cara, però el que és pel canvi climàtic això, la veritat és que no. Perquè tampoc crec en el canvi climàtic, o sigui... Digo yo, ¿usted no paga luz? ¿Está cara o barata? És un tema una mica més profund. La gent es fixa en això perquè al final és el que tens a casa o el que tu pots col·laborar, però el tema és molt més profund i important.